dies a tothom per ser aquí gràcies a les companyes que ens han convidat, com no podria ser d'altra manera. Nosaltres som la PoiCam, som una plataforma que ens vam constituir fa més d'un any, som afectades per la Subdirecció General d'Avaluacions Mèdiques, altrament coneguda com ICAM. Som majoritàriament dones de classe treballadora i malaltes. Fem oposició frontal a qualsevol proposta d'organització que no prioritzi el feminisme, ja que sabem el greuge que patim les dones en qualsevol dels aspectes de la vida que sempre té el valor afegit de ser dona. Ens vam constituir arran de l'acció d'una companya, la Nati, ara en parlàvem fa una estona aquí amb les companyes, que desesperada per la manca d'assistència i per la desassistència que li va propinar l'ICAM, va decidir plantar-se en una tenda a les portes d'aquest organisme. Aquesta noia havia patit un ictus i un infart, poca broma, amb seqüeles que posen en risc la seva vida. Però l'administració, l'establishment, li va dir que se n'anés a casa i que es reincorporés a la feina. Quan ens vam constituir com a assemblea, vàrem desenvolupar un manifest fundacional, com fa tothom, evidentment, per marcar quins serien els nostres eixos de lluita, alhora que vam establir un espai amb línies vermelles. La PoiCam ens definim feministes per lògica radical. Mentre una sola dona sigui considerada persona de segona, haurem de seguir presentant-nos com a tals i amb actitud combativa. Per altra banda, com a treballadores, sabem que cap de nosaltres trobarà l'equitat dins del sistema imperant. Òbviament, som anticapitalistes. La PoiCam ens hem fet visibles arreu i hem ocupat un espai important en el si de les lluites socials a l'hora d'establir sinergies amb d'altres col·lectius que també estan treballant com nosaltres o com moltes de vosaltres, que estan organitzades per defensar projectes en defensa dels drets de les persones, sobretot de les dones, que sempre som les que tenim la pitjor part del pastís. A les dones malaltes ens qüestionen molt més els símptomes que patim i manifestem. Hi ha una tendència natural de dubtar del que ens passa. Sovint se'ns prejutja i obstinadament hi ha una percepció en què estem cansades, estressades o que som histèriques. Amb els homes això no passa, això passa només amb les dones. Constatem que hi ha un gran grup de malalties importantíssimes que són les englobades dins de les síndromes de sensibilitat central que tenen una afectació important. De cada 10 persones, 8 són dones. Per tant, són malalties femenines, malalties de dones. I aquestes malalties, malauradament, i diem malauradament, perquè en aquest país, en el nostre país, Catalunya, no hi ha pràcticament unitats on puguin treballar i on puguin donar un servei i garantir una avaluació correcta i un diagnòstic correcte per a aquestes persones. Això vol dir que quan arribem a les portes de l'ICAM amb aquestes malalties a sobre que ens estan minvant la nostra capacitat de poder seguir tirant endavant, en aquest organisme ens diuen que nosaltres no existim, que el que estem dient són coses que no passen i no existeixen, perquè no ens poden avaluar. Aquesta situació condueix a un greu angoixa cap a les persones, evidentment amb un altíssim nombre, dones, perquè parlem d'un 80% de dones. El sistema no ens avalua correctament, l'ICAM no ens reconeix el dret de malaltir amb dignitat, no podem admetre que en moments de més vulnerabilitat se'ns afegeix més patiment a les persones treballadores malaltes dones. Curiosament, hi ha un patró que malauradament es repeteix constantment, però constantment, i són la gent que ens acosten a nosaltres. Dona amb una dels fills, separada, el marit no està ni se l'espera, sovint havent de patir maltractament, havent patit maltractaments, diagnosticada amb depressió severa i amb síndromes de sensibilitat central, fibromialgia, fatiga crònica, etc. L'acomiaden de la feina, amb un acomiadament objectiu per malaltia sobrevinguda, en el millor dels casos, perquè si estan precari, doncs a passejar no en renovem i estan tranquils. Aquesta dona no pot seguir treballant, no pot seguir pagant el lloguer, la hipoteca o el que tingui. La DGAIA, la Direcció General d'Atenció a la Infància i a l'Adolescència, li treu els fills. Li treu els fills perquè està malalta i no pot tenir cura d'ells, tot i haver-hi una àvia que probablement podria fer la tutela perfectament. L'ICAM no li reconeix la malaltia, l'envia a treballar, però ja no pot treballar. Acaba cobrant un PIRMI de 426 euros. La fan fora del pis on viu, perquè clar, ja no hi ha canalla, i treure algú d'un pis on no hi ha nens menors és d'avui per demà. Serveis socials li diuen que l'ajudaran fent un currículum fantàstic per trobar una feineta. Això no passa. I en el millor dels casos, serveis socials els l'envia a nosaltres. Sí, ens l'envia a les plataformes, a la PA, a la PoiCam i a tota la gent que estem treballant des de baix, des de la trinxera.
Des de la PAICAM, ho dic d'una altra manera, des de la plataforma d'afectades per un sistema pervers que envia les malaltes a un tribunal mèdic per tal de fiscalitzar-les. Fantàstic. Estem picant pedra des d'una trinxera per una trinxera força ampla. Des d'una trinxera hem trobat moltes aliades, entenent que les lluites d'unes i altres es solapen i tenen molt a veure. I estem parlant de les Kellys, suposo que les coneixeu, grans lluitadores, grans combatives. La Maria Turquesa, les putes indignades, col·lectius de treballadors del sexe presex, les cuidadores de la vida de la Gràcia, etc. Amb aquesta gent que hi hem confluït i amb els que ens falta per confluir perquè ens hi trobarem segur. Perquè nosaltres tenim clar que som de les valentes, de les que no tenim por i de les que serem sempre davant, al front davant d'on ens demanin i ens exigeixin la nostra participació. La confluència de les lluitadores no és important, és imprescindible, és la nostra eina que ens empodera. Hi ha una ofensiva mesquina d'insults i atacs envers les dones que ocupem espais tradicionalment d'homes. Això no agrada i ens volen apartar, domesticar i retornar-nos als espais que es pensin que es van considerar per a dones. A sobre tenim ja un destí fixat, no?, pel fet de néixer dones. No ens ho permetrem, no ho guanyarem, perquè com sovint anem recordant i aneu recordant totes vosaltres, som les netes de les bruixes a qui no vam poder cremar. És molt significatiu com les polítiques de gènere i tot el que té a veure amb les dones s'ha pres com una moneda de canvi, quelcom que pot esperar. Ja fa anys que se'ns va acabar la paciència. I ara i sempre serem al capdavant de qualsevol lluita que comporti una veritable transformació social. Com bé diu l'Abel Olid en el seu darrer llibre, Feminisme de butxaca, que us el recomano, un llibre molt petit i molt ràpid de llegir, parla de que moltes dones arriben al poder de manera interina. És que, a més, això és cert, ho vivim a la nostra pell. Arriben al poder de manera interina perquè en moments d'excepció, no pas en un curs normal d'un concurs, d'unes eleccions o d'una recerca de feina, una selecció de personal. I a més, ella continua dient i explica, no?, que som el pla B que ens posen en marxa quan tot ha fallat. Com en els temps de la Segona Guerra Mundial, quan la majoria d'homes eren al front, llavors van haver de recórrer a la mà d'obra de les dones perquè no s'aturessin les produccions, les fàbriques que feien el material necessari per continuar la guerra. Doncs això, companyes. Ocupem espai a la política municipalista, que és on pot arribar a radicalitzar la democràcia, on podem revertir la política institucional en democràcia participativa, on podem realment començar a posar els pilars forts i fonamentals pels nostres drets. És l'espai on podem generar un contrapoder organitzat i potent per establir línies d'acció orientades a un avenç global en tots els àmbits de la lluita. Feminitzem els espais col·lectius per cada home que participi com a mínim que n'hi hagi una de les nostres. Siguem beligerants i no donem el braç a torçar. Apel·lem a la desobediència feminista. Socialitzem els espais i anem avançant pel país establint complicitats amb les nostres companyes, perquè aquest serà el veritable inici d'uns països catalans feministes i socialistes. I com portem anys dient, la revolució serà feminista.